veieu tots? Estem en una sessió d'expressió musical amb els companys Albert, Carla Álvarez, Pau, Ariana, Leila i Carla Aparicio. El que anem a poder veure en aquesta sessió és un poc a tot el que hem arribat durant aquests mesos de treball. I el que veureu és des d'una cançó a com aprenen aquesta cançó, rítmica, melòdica i també en temes de notació musical. I ja una vegada tenen après totes aquestes parts, ja passem a la part de la melòdica. Què intentarem? Intentarem portar-la a altres escales. Tinguem la nostra escala original i la portarem a altres escales. I ja per últim, si es dona temps, passem al treball que havíem fet cada un a casa amb una de les cançons que ja hem treballat, com el que anem a veure en aquesta sessió. Bé, doncs res, comencem. Us porto una cançó que desconegueu. No l'hem treballada mai. Això vol dir que hem d'estar molt més atents, perquè és nova, no la podem recordar, i això implica no una, ni dos, 3 orelles. D'acord? Bé, comencem. Primer que res, anem a escoltar la melodia i vull que la repetim amb l'u. La fem per fragments, frases, intentem que este lu, d'acord? Siga lu, molt sec. 3, i. Molt bé. Primera frase, ja la tinguem. Segona. Que fàcil, ja en tinguem d'una tira a dos. Bé, per als pares explicar que això és un treball d'audició en el qual ells, a partir d'una melodia senzilla, intenten adaptar la seva veu per recordar la melodia. Repetim? Segona frase. Recordeu, molt sec, següent frase, tercera. I aquesta serà més llarga, no tan seca. 3, i escoltem. D'acord? I per últim, la quarta frase. Aquest canvi és punt. Recordeu això. Repetim, quarta frase. Molt bé. Ja heu vist, pares, que l'escolta és bona perquè adequem de seguida la veu a la melodia. Primera i segona frase. Molt fàcil, Tercera i quarta frase, escoltem, cuidao, Parem. Cuidao, que comencem molt agut. Estem començant molt agut. Ens hem quedat en aquesta, però no comença en aquesta, sinó comença en aquesta. I ara, tercera i quarta. Escoltem.
començar per la part aguda, Vale? Tota la cançó. Vale? Ara, el que em vol ajudar és la part rítmica. Vale? La part rítmica. I ahí una confusió entre tercera i quarta frase. Algú està cantant la tercera frase per la part més aguda i aleshores ja no li enllaça bé a la quarta frase. Vale? Comencem? Lu, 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 lu. Lu, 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 lu. En això, en la rítmica, intentem aconseguir que ells desperten, ¿vale? Esa atenció, esa energia, ¿vale? Perquè no es queden tampoc de vegades sobre l'abans de la cançó, es queden arrere, ¿vale? Que tinguin esa energia d'anar sempre avant. I una vegada tinguem tot el ritme i la melodia, ¿vale? Ho juntem tot en la cançó i ja passem a la lletra, va? Amb el pianotxo vosaltres mans i veu, va? Amb l'1, 3, 2, 1 i... Comencem? Carla, a veure, 3 i... Has fet amb l'1? No. Vale. Repetim amb l'1, vale? 3 i... L'últim ritme, vale? A veure, 3 i... Mariana, 3 i... Tercera frase, comences per la part aguda. Va? Has de baixar-la. Pau, 3 i... Un poc més per darrere, va? Leila, 3 i... Més clar. Va? Per l'aparició, 3 i... Molt bé, d'acord. Bé, anem amb la lletra. Va? 3 o 6 en jugassat. Repetís. 3 o 6 en jugassat. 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 Dins del niu s'han amagat.
Dins del niu s'han amagat. Dins del niu s'han amagat. Dins del niu s'han amagat. Més fluixeta, més mans. El cap de mans. O si no, la veu va darrere. Dins del niu s'han amagat. El gat amagat. El gat amagat. El gat amagat. El gat amagat. Se'ls endut també el gat malcarat. Se'ls endut també el gat malcarat. Se'ls endut també el gat malcarat. Era una última frase, Se'ls endut també el gat malcarat. Malcarat. D'acord? Se'ls endut també el gat malcarat. I el títol d'aquesta cançó és El gat malcarat. D'acord? Tota la cançó? Tota la cançó junts? 1, 2, amb lletra i mans, 1, 2, 3 i... Els ocells enxugassats, dins del niu s'han amagat. El gat amagat. El gat malcarat. Solament la veu? 1, 2, 3 i... Tres ocells enxugassats, dins del niu s'han amagat. El gat amagat. Se'ls endut també el gat malcarat. És fàcil, d'acord? És fàcil, d'acord? Tot i que ara no sabem la lletra, no és ningú problema. Ja en sabem la melodia i en sabem la rítmica, d'acord? Bé, ara, següent pas. Anem a traure la... Ahí. Recordeu que ara, per treure tot això, tinc que anar compte en compte la distància, la direcció, si puja o baixa, i després ja juntem amb el número de caps que traduirem amb les figures. Carla, Aparicio, tu tranquil·la, ja sabem que fa res que estàs així, així que tu sobre la marxa estàs aprenent molt ràpid, però sense ninguna mena de pressió. Bé, primera frase. Lu, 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 lu. Què passa? Què passa així? Lu, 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 lu. Què passa ahí? És greu, però en direcció es mouen amunt o avall? Lu, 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 lu. Avall? Es mantenen. Lu, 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 lu. Quants cops? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja tinguem ahí primera i partida. Comencem. Lu, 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 lu. Puja o baixa? Puja. Lu, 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 lu. Tots? I... Lu, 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 lu. I he fet ahí un altre cop. Puja o baixa o es manté? Molt bé. Lu, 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 lu. Tots. Lu, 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 lu. Molt bé. Bé, doncs ara, més o menys, anem apuntant la direcció. On posa normalment el primer cap? En la primera línia, En la primera línia, d'acord? Quants caps havien dit? 4. Aleshores, 4 en la mateixa línia? Sí. Bé, hem dit que la següent direcció pujava, no? Sí. Sabem si pujava molt o poc? Lu, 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 lu. O mitjà? Mitjà, aleshores recordem que mitjà era una quarta o una
cinquena. Vale? Una quarta. Anem a posar una quarta? Sí. Posem una quarta? Si podem canviar-la després a una cinquena, Lu. Aleshores, si tinguem el primer cap, els primers caps en primera línia, si posem una quarta, aleshores, Albert, dime Si posem una quarta. on apareixerà el següent cap. No pensant els demés, En segona línia. Segona línia. Estem d'acord? Segona línia? No. Si ficarem en segona línia, 1, Ai, 2, en el segon espai, en el segon. l'espai, estem d'acord? Parla aparició? T'ajude, Segon espai. Sí. Segon espai, recorda, comencem des del primer cap on estiga situat i arribem al següent cap on estiga situat. 1, 2, 3 i 4. Sempre en l'ordre d'espai, línia, inici. D'acord? Vale? Lu. Se repeteix, no? Li hem dit. Vale? Continuem. Següent direcció. Lu. Albert, puja o baixa? Lu. Pau? Baixa. Baixa? Molt o poc, Pau? Molt. Algú està d'acord? No. Estem tots d'acord en que baixa? No? Bueno, sí que baixa, però no baixa molt. Tu estàs d'acord amb Pau que baixa? Sí que Algú diu que puja? Tu dius que puja? Jo no Tu dius que puja, Carla? Tu dius que baixa. Estàs d'acord? I Leila, que baixa. Lu. Estem relaxant. Hola. Baixa, vale? No baixa molt, Pau. Perquè si baixara molt se n'aniria prop a la primera. Lu. No. Baixa una segona. Baixa una segona? Vale, una segona. Posem una segona. Algun cap més? Lu. No. No, ja tinguem veritat. I ara què és el més fàcil? Que repetir gràcies. Molt bé. Això ja, recordeu que ja ens va aparèixer en l'anterior cançó, en Mambrú. Tinguem que aprofitar i estar un poc atents a això, perquè ens ahorrem molt de temps. Ara imagineu-se, si hem tardat 3, 4 o 5 minuts en treure aquests 7 caps, hem ahorrat aquest temps per a escriure... En un fariol? No, per a escriure... Jo vull escriure! Estic matant-se de poder escriure, vull escriure! Carla. Per a ahorrar temps, d'acord? Vale? Escrivim en la pissarra. Continuem. Soy un palito de No. Puja o baixa? Vaig a fer desenllaç, Lu. Puja? Pau? Puja, Carla, aparició? No ho saps? Yo creo que... Te torna a cantar, ¿vale? Lu. Puja? Tense la bola, Tense la bola. Aleshores, puja. Ara la pregunta. Puja poc, mitjà o molt? Carla Aparició. Poc. Aleshores, si és poc, és una segona o una tercera. Què diries tu? Segona? Segona? Tercera. Si fora una segona, faríem una escala. Estem fent una escala? No. Val? Una tercera. Això apareix, també és un recurs. El que entenguen la direcció i que treballen sempre sobre l'escala, que ells és el més bàsic que coneixen. Molt bé. I, atenció, tercera frase.
no, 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 no. N'hi ha algun canvi, Pau? Sí. Sí, n'hi ha algun canvi? Albert? N'hi ha algun canvi? Dius que és tot igual? No, tota la tercera frase estem parlant. No, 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 no. N'hi ha algun canvi? Sí. Sí? Leila? Carla Álvarez? No, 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 no. És tot igual? O diries que canvia alguna nota per ahí? Canvia? No. No canvia? 3 contra 2, Carla Aparicio està esperant l'empat, o per a que guanyen, és que canvien. Digues. Te dono una pista. Escolta, tanca els ulls. Canvia la nota? Sí. Sí. Toma! Jo no dic res, Ella ha dit sí, jo he dit sí. Per favor, escoltem tots. Tanquem els ulls. Tanquem els ulls. Es manté. Algú ho ha sentit molt clar. Quants caps? Això sí, gràcies. Quants caps, Carla Aparicio? Conta-los amb la mà. 1, 2, conta'ls. 4 caps? Pau? 4. Albert? 5. Conta'ls en les mans i el número? 1, conta'ls? 1, 2, 3. Però que se'ls rime. 1, 2, 3. No estàs fent el rime. Ariana? Sí. A veure, amb les mans. 1, 2, 3, 4, 5. Leila? Pau? 5, no? Vale? 5 camps. 5 camps. Carla Aparicio, saps què t'ha passat? Que les dites són tan bé, però no sé per què has dit 4. Havia fet 1, 2, 3, 4 i no sé per què has dit 4. Vale? 5 camps. Continuem. No, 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 no. No, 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 no. Puja. Vale. Ariana. Gràcies. Ariana. Puja. Ara em dius, puja poc, mitjanament o molt. No, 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 no. No, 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 no. Crec que puja poc. Poc. Una segona o una tercera, diries, no? Una tercera. Leila. Mitjanament. Una cinquena. Albert. Mitjanament. Jo no sé què passa. Una cinquena. Mitjanament una cinquena. Pau. Cinquena. Vale? Ara, No sé. següent treball. Anem a veure si amb l'escala arribem a aquesta cinquena i coincidix. D'acord? No. Ara hem tots el tom. No. Ara en 5 dits, no? Som una cinquena, 5 dits. No. Però tinc que pujar, no? Amb l'escala. No, no. I... Molt bé. Per a que vegeu, pares, també, el que havíem dit abans, amb el recurs bàsic que tinguem, que és l'escala, aconseguim també eixa distància entre les notes. S'han donat compte que no era una cinquena, sinó una quarta. És a dir, que quan hem fet l'escala, ui, que me n'he passat del to al que anava. Vale? Una quarta, per favor. No, i... Ja està, la tinguem. No. Vale? I què passa ahí? Tinguem alguns caps igual? No. Tinguem caps igual, no, Pau?
Jo. Pau, agafeu els braços, tranquils. No tinguem la mateixa altura? Carla, Aparicio, què diu? No. Puja una segona. No estem parlant de si puja. Ara ja sabem que puja. Ara estem dient que si aquests caps que n'hi ha ara... No, que ara em diràs quants n'hi ha. No. Si puja o es manté o baixa. Es mantenen tots igual? Sí? Albert? Jo crec que es mantén. Es mantenen tots? Ariana? Mantenen? Pau, tot igual. No. Escolta el piano. No he canviat. Clar. D'acord? No he canviat. No. Per favor, me pots contar quants caps? No. No pots contar així. Amb la veu. Igual que hem fet abans del ritme. Jo què sé. Com? No. Una quarta. No estem parlant de quatre. Estem parlant de quants caps n'hi ha. Has de comptar en números. Sí, canta així. 1, 2, 3. Hola, canta així. 1, 2, 3. No, has d'així. No. Pau, pots fer-ho? En números. No puc fer-ho. 5 caps? Sí. Molt bé, 5 caps. Pau, te demanava que ho fes així. No. D'acord? 1, 2, 3, 4, 5. Així és millor, vale? 5 caps. Molt bé, ja 5, ja estiguem. David, com van a ser 5 caps si no hi ha ninguna nota de 5? Tranquil·la, encara no hem arribat. Lo. Lo. No me la sé así. Baixa o puja? Baixa. Baixa i per lo que està dient Leila baixa molt, no? Baixa una part. No. Baixa la quinta. Si hem dit molt, no pots entrar cinquena. Sisena, setena, inclús vuitena. Vuitena. No, cinquena. Anem a fer el treball d'abans i des de la nota aguda a la nota breu tot una escala, ¿vale? Agarrem-ne, atenció, que tinc que fer això 5 dits, ¿vale? Però ara anem a aprofitar els espais, ¿vale? Entre els dits per a poder abaixar més d'una cinquena, d'acord? Hem dit sisena al gust, no? No. L'agarrem? No. Escala i. No. Hem dit sisena, tenim que 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Repetim? És una sisena? Anem a una setena i... Una vuitena, ¿vale? Vale, ja dic, senteu-se, gràcies. I ara, em falta saber quants caps n'hi ha, per favor, Carla Álvarez. Al número. Carla, al número. Al número, 1, 2, 3. 5 caps, ¿vale?
Vale, ràpid, ràpid. Atenció, atenció, passem a la rítmica. Passem a la rítmica. A veure, un segonet, a veure, perfecte. Vinga, va. Anem a la rítmica. Lu, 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 lu. Semi. Sí, són 4. Ah. Semi. Carla Aparicio, tu tranquil·la que en això vull que aprengues més ara que no que diguis, ¿vale? Tranquil·la. Lu, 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 lu. Pau? Semi, semi. Gràcies. Semi, semi, cor, cor. Ariana? Semi, semi, cor, cor, me. Fàcil, no? Semi, semi, cor, cor, me. Primera i segona frase tots. 3 i... Semi, semi, cor, cor, me. Molt bé? Intentem que els cops de mas no superen la veu, ¿vale? 3 i... Semi, semi, cor, cor, me. Carla Aparicio acaba de dir semi, semi, cor, cor. Sé que esteu emocionats, però no fa falta tant més, ¿vale? Tot. Primera i segona frase, 3 i... Semi, semi, cor, cor, me. Semi, semi, cor, cor, me. ¿Vale? Continuem. Lu, lu, lu. ¿Vale? Lu. Gràcies. Espera. Lu. Carla Aparicio, a veure si la vaig adivinant. Lu, lu. Leila? Ne. T'ho havia posat per aquí, per que vegeres que era igual que la que ha cantat Carla. Lu, lu, idèntica. ¿Vale? A veure. Lu, lu. Lu. Pau? Ne, ne, cor, cor, ne. Tots i... Ne, cor, cor, ne. Atenció a lo que vean. Lo, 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 lo. Anem a dir? Semi, semi, ne. Anem a dir això, d'acord? Semi, semi. Semi, semi, ne. Atenció. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Atenció. Anem a sumar. Anem a anar sumant. Lo, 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 lo. Lo, lo. Lo, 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 lo. Lo, lo. Lo, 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 lo. Lo, lo. Cor, no és igual. Lo, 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 lo. Lo, lo. ¡Ah! Entonces, ¿era una net? Cor semi. Touch y semi, semi, cor, semi. Vale, muy bien. Semi, semi, cor, ne. Esa es la germana més major. Llavors tindrà 200 o 300 anys. Touch, punt, 7 i 4 frases. 3 i... Lu, lu... Perdó. Figures. I... Ne, cor, ne. Semi, semi, cor, ne. Molt bé, tragueu-me la línia ràpid. En directo por la televisión. Vale, vaig a donar una pista. És melòquic. Vaig a donar una pista. ¿Vale? I ara ajudant-nos un poc de la melòdica i sabent ja les distàncies que tinguem, vaig a dir-vos que la primera nota és do. Cada un me va dir la següent, d'acord? Com vegeu, va repetint-se. He posat aquesta cançó avui perquè és molt ràpida de traure, d'acord? Comencem.
primera nota. Do, no fa falta que ens escriga totes, d'acord? Ja sabem que repetim. Do, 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 do. Entraus la següent? Calcula, a més dits. Recorda que hi havia una... 4. Mireu, mireu. Fa? I la tercera? Silenci, Carla Álvarez, per favor. Soles? Ai, mi? Mi, baixem. Tots? Do, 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 fa, mi. Tots? I. Do, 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 fa, mi. Per favor, sense veu. Sense veu, Pau. Carla, ja. Va? 1, 2, 3, i. Do, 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 fa, mi. Per favor, amb veu. Amb veu vull dir que diguem amb part, vale? I ajudem amb publicitat. Do, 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 fa, mi. Vale? 3, i. Do, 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 fa, mi. Repetim. I. Do, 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 fa, mi. Repetim una vegada més. Recordeu que siguem molt secs, igual com havíem dit al principi. 3, i. Do, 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 fa, mi. I ara hem treballat una frase i dir dos pardals. 3, i. Do, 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 fa, mi. Do, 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 fa, mi. Per favor, Ariana, següent. Això sabem que és el mateix. Ara estarem en ixe. Sol, molt bé. El que estan fent ara, vale? sobre les distàncies que hi havia entre i els caps, estan traient les notes en la relació de l'escala. D'acord? El que no sabem bé és que si aquestes distàncies són les correctes. Perquè pot haver alguna que potser no sigui correcta, però anem a veure, d'acord? Sol, tots? Sol, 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 sol. Amb la melòdica, 3, i. El Pau no estem tocant. 3, i. Sol, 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 sol. Repetim, i llargues, Sol, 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 sol. Leila, per favor, següent. Do? Do agut, valent? Do agut. Tots? Cantem? 3, i. Do, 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 do. 3, no era una manera de dir. 3, i. Do, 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 do. Algú diu un do de més. Do, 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 són 5. I. Do, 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 do. I Pau, per favor, em pots treure l'última? Hem dit que era una vuitena, Pots treure les mans. Jo sí. Carla Aparicio, un moment. Carla Aparicio, ves traient-la tu també. Una vuitena. La tens, Pau, ja? Acatxeu les mans, que no vaig a preguntar-vos encara. Va, primer Carla Aparicio. Amb les mans. Do, sí, trauant. La, do, sí, la. Ahí hi ha una tercera, Pau. Hem dit una vuitena. Carla Aparicio, ves pensando, Pau, que fa una pregunta. Pots ajudar-te de la melòdica, Pau. Compte. Carla Aparicio. Do, sí, las. Anem cap a baix. L'estàs cantant cap amunt. Recorda el primer que va dir que te vaig dir jo. L'escala amunt i l'escala dalt. Torna. Do. Sí. Però compta 8, Si no te vas a perdre. Do, sí, la. Compta 8. A veure on aniries.
Aniràs ahir, veritat? A veure, compta. Do, si. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Dius que és un do? Has arribat a un do, no? Pau, què diries tu? Do. Tots si et diguem que és un do? Do, do greu, d'acord? 3 i... Do, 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 do. Tercera i quarta frase. 3 i... Sol, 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 sol. Do, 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 do. En la melòdica, 3. En la melòdica, Pau sense... Digitant i en parla. 3. Des del sol. I... Sol, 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 sol. Do, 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 do. Do, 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 do. Cuidado este canvi, de vuitena. Do, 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 do. Do, do, do. És un canvi molt ràpid. D'acord? Vale? Ara, tranquil·la, ara t'ajudaré jo. En la melòdica ja veu, des del principi, un... Do, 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 fa, mi. Do, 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 fa, mi. Primera i segona frase. 3 i... Parem. Amb la melòdica ja. Amb veu. 3 i... Primera i segona frase, no parem. Carla, si puja, do, pas baixarà el fa. Puja, fa. I baixar. És que ponen les relacions de pujar i baixar. Pujar i baixar. Vale? 1, 2, 3 i... Gràcies. Sol, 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 sol. Do, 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 do. Do, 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 do. 3 i... Controla, és mig, Do i do. D'acord? Repetim. 3 i... Sol. Parem tots. 3 i... Vale. Podem fer tota la cançó? Sí? Va. Us ajudo jo, 1, 2, 3, lent. I... Do, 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 fa, mi. Do, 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 fa, mi. Sol, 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 sol. Pau, a mi no me mires. Si has de mirar algún puesto ahora mateix a la melòdica, a la pissarra com si fora el paper que escrivim, d'acord? Vale? Intenta recordar lo que ¿vale? D'acord? Una vegada més, 1, 2, 3 i... Moltes gràcies. Bé, i ara arriba el moment de traduir aquesta cançó. D'acord? Ho he fet molt fàcil. Aquesta cançó està en l'escala de do. És fàcil per què? Perquè comença en do i acaba en do. No tinguin que fer ninguna relació. D'acord? Això ara implica que si jo ara dic escala de sol, amb quina nota començarem? Amb sol. I amb quina nota acabarem? Amb sol. Tranquil, Albert, t'estic preguntant a poc. Vol dir que si ara anem a traduir a l'escala de sol, començarem amb sol i acabarem amb sol. I què hi haurà que tindre en compte, Leila? La nota negra fa. Per favor, podem entendre ara un poc ràpidament quina serà la primera nota? Sol.
sol, la, si, do. Re. no, do, Sí, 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 sí. sol, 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 sol. Do, si. Dos, sol, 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 do, sí. Vale, perdoneu, agarrem el sol del mig, vale? D'acord? El sol greu no, el sol de 3 i... Respecteu la rítmica. 3 i... Qui està començant en do? Quina nota comencem? En sol. En sol, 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 sol. Vale? 3 i... A veure, sol, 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 sol. El do no és el do sobreagut. Sol, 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 do. És una quarta. Vale? 1, 2, 3 i... No sé què estàs fent, a veure, para, no toquis res, d'acord? Molt bé, Pau, tots, una vegada més, 3 i... Tu sabes, Albert? I... Estàs fent un sí, hem dit un do. Sol, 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 do. Vale? Tots, 1, 2, 3 i... Primera i segona frase, 3 i... Respecteu la rítmica, que algú està anant sent... Vale? Més avant, 3 i... Hem acabat en un sí i anem a un... Leida? De segona línia a tercera. Anem a un... Sol, a un do. Sí, Sí. Re. re. Re, vale? 3, tots, re agut, 3 i... Pau, re agut. No regreu. 3, clar, i... Repetim que algú no s'entrarà, i... I això és molt fàcil, perquè si abans era escala de do i això era un do, ara estem en escala de sol i ara aquesta serà un sol. I aquesta última, Pau? Sol greu. Pau? Sol greu. Vale. Re, re, ren, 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 sol, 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 sol. 3, des de re, re agut, sol, sobreagut i sol greu, sol agut, vale? 3, 2, 1 i... Parem. Albert està en altra emissora. Albert, en re, comencem així. Re, sol i sol. Re, sol i sol, vale? 1, 2, 3 i... Hem entès tots? Sí? Vale. No anem a fer més perquè si no es perdrem molt de temps, d'acord? Bé, per als pares, entenem que a partir de les escales que ja coneguem, podem traduir qualsevol cançó a qualsevol escala, però sempre partint de la versió original, d'acord? Sempre partint de la versió original. Això per a què, direu? Això per a què? Perquè si ells memoritzen una cançó, memoritzen una cançó rítmica i amb la notació original, per exemple en aquesta, do, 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 fa, mi, do, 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 fa, mi. Quan vagin a tocar-la en el seu instrument, pot ser
no ho senten del tot bé. Vale? I els ajudarà moltíssim fer aquesta traducció al seu instrument. Però això ja dependrà, serà una cosa més del professor d'instruments que li ho ensenyi. Vale? Així tinguem sort i no tanta sort perquè, per exemple, Carla Álvarez i Albert podrien utilitzar la versió original, inclús Pau amb les llàmines en percussió, versió original, però Leila, Ariana, que estan tocant el saxo, no funcionaria del tot igual. I amb l'instrument que elegisca Carla Aparicio, igual no funcionaria igual. Aleshores, intentem que amb este treball de traducció puguen traduir la cançó a altra escala i aleshores sí que es funciona melòdicament com deuria ser la cançó. Val? Molt bé, per favor. L'Estrella, per favor, aneu treballant-la sense veu, i preguntaré a cada un una versió. Vale? En silenci, per favor. Tu la tens en versió original. Entonces a tu ya sabes lo que te Vale? Practiqueu les 4, bueno, tu tens 4, Albert 4, vale? Pau en tenia 2, vale? Yo 4. Sí. Tenies 3, 4. Vale? La de re, la de la, la de mi, la de Sol. Vale? Vale, aneu treballant, vale? Bé, arribat a este punt, el que n'hi ha que entendre és... Albert, un momentet, per favor. Sí, ja ho sé. He dit que ho treballeu... Ariana, he dit que ho treballeu sense veu i en veu de dins. Si pot ser, perquè esteu molestant els companys. El que estiga cantant també, en veu de dins. Vale? Bé, com estava dient, arribat a este punt, vale, ells han d'entendre que les cançons que han treballat durant l'any passat, el que van poder a classe i aquest any, vale, les cançons que són bàsicament cançons bàsiques per a entendre les diferents altures, distàncies, vale? I una vegada memoritzades i treballades, el que fan és aquest treball de portar la cançó a altres escales. Això què es fa? Que la oïda, vale? Després d'haver-la après, la oïda, juntament amb la melòdica, es junten per a poder ells fer la millor versió possible. Entenem que avui el que heu vist en la cançó del Gat Malcarat és un treball que ells normalment fan en qualsevol cançó. Partim de que ja la coneguem, la treballem amb l'ús rítmicament i després en lletra i ja passem a la part de notació, que això és menys important, però és també per a que ells tinguin una visualització del que estan fent i que no es puguen perdre. Aleshores, en la part de notació, ells van veient el treball que ja heu vist melòdic de les distàncies, si puja molt, si puja mitjanament o molt i baixa igual, i aleshores puguen entendre aquesta distància que es porta a fer la cançó el millor possible. Després en la melòdica sí que és quan ells faran les seues correccions. Les correccions de doncs no pujava una quarta, pujava una cinquena, com ha passat abans. I res, una vegada ja en pràctica la cançó amb la melòdica, ja dona pas a poder fer-la amb relació per a qualsevol traducció que ells vulguin fer. El que anem a veure ara és que sobre la cançó de l'Estrella, que l'hem treballat en 4 escales diferents, ells entenen la cançó, però amb altres escales. D'acord? Això passa molt, i sempre es posa el mateix exemple, quan estem en un aniversari d'un amic o familiar, quan comença el cumpleaños feliç. Tots, però absolutament tots, en tots els aniversaris cumpleaños passa el mateix. És a dir,
hasta que no se senta una unió de a on anem, vale? O una veu predominant, no sabem en quina tonalitat anem a cantar-la. Pot ser cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños. Pot ser diferent, ¿vale? Pues és el que entenen ells sobre la melodia ja entesa en si, ¿vale? La treballen en diferents escales i és el que ells, al final, es donaran més soltura en l'instrument i en qualsevol cançó que es puguen aprendre, ¿vale? Bé, este és el treball. És un treball, ja us vaig dir, sobre el mètode Willems, val? I res, des de l'oïda aprenem tot el llenguatge, ¿vale? Que és dur a aquesta finalització del mètode Willems a l'escriptura en si, d'acord? Bé, bueno, us deixo en la cançó de l'estrella que s'han preparat i ja veuré com és així. Gràcies i adeu. Bé, vale, pregunta 1 a 1, gràcies. Gràcies. Carla Álvarez, comencem. Carla Álvarez, comencem. Vaig a donar solament una ajuda, ¿vale? Una ajuda i ja tu partixes, d'acord? ¿Vale? Vull que facis l'estrella sobre l'escala de sol major, sol alegre. Això vol dir que la faràs en sol, la. Estem en sol alegre, baixem una tercera i anem a... Mi trist, ¿vale? D'acord? Tinguent en compte que si en sol portem una tecla negra que és el... En mi trista portaràs una tecla negra que es dirà... D'acord? Per favor, silenci. Vale? Quan vulgui. Que no sonava. Molt bé, concertazo. Muy bien. Molt bé. Passem, a veure. La teua és l'escala de fa, alegre, major. Aleshores, la faràs en quina escala? Silenci, fa. Per favor, vale? A veure. Vinga, a veure. Sobre l'escala de re trista i tindràs en compte alguna tecla negra. El si, d'acord? Quan vulguis. Conciertazo, muy bien. No tinc compte de ninguna nota perquè... Correcte, si no ha aparegut, aleshores... Compliment. Clau? Quina de les dues escales t'ha sent que s'han anat millor? En re? O en la? En la? Vale, quan vulguis en la? Tens un bolígraf? Sí, de gravació. És igual, és igual. No.
estem en re alegre, i tu faràs una versió re, si trista, quan vulguis. I tindràs en compte Faido, quan vulguis. Bien, conciertazo. Molt bé. Ariana, en la que tu vulguis. En la que tu vulguis. La de sí també, d'acord? I tindràs en compte quines tecles negres. Faido. Vale, quan vulguis. No sé, diga. Quan vulguis. Bueno, y ahora li donem l'oportunitat a Carla Aparicio, ¿vale? Que és sobre haver començat més tard que vosaltres. La veritat és que ha après moltíssim en aquests 2 mesos. Com vulguis. Silenci, com vulguis. Sobretot, concert! Molt bé. Bueno, diguem-ne de les tares.